altra. L'alcalde Xavier Trias ha assenyalat que, malgrat haver de recórrer una qüestió de confiança per aprovar els pressupostos, seguirà buscant mecanismes d'acord amb la resta de grups per fer avançar la ciutat. Això després que el plenari no hagi donat suport al pressupost pel 2014 per 15 vots a favor i 25 en contra. Un a un, els regidors han expressat l'orientació del seu vot en veu alta. Pajares Ribas de Lent. Tenim l'obligació d'entendre'ns. I això, evidentment, tenim l'obligació de tenir un pressupost. I això fa que nosaltres portem a terme aquesta situació i aquest mecanisme legal d'aprovació del pressupost, que és aquesta qüestió de confiança, que l'hem de fer, em sap greu tenir-la que fer, però l'hem de fer pel bé de la ciutat. El projecte de pressupost pel 2014 ascendeix a més de 2.500 milions, un 11% més que l'any anterior i amb una capacitat inversora de 426 milions. Xavier Trias ha assegurat que Barcelona no es pot permetre perdre l'oportunitat de reactivar l'economia. Aquesta decisió del ple activa automàticament el mecanisme de la qüestió de confiança que ha plantejat l'alcalde. Els grups de l'oposició tenen ara 30 dies per articular una alternativa de govern i un candidat. Si no ho aconsegueixen, els comptes quedaran automàticament aprovats i l'alcalde ratificat. L'oposició ha instat Trias a garantir que no es paralitzarà l'acció de govern i l'han acusat de quedar-se sol en l'aprovació dels comptes. És un acte de desesperació, és un acte de supervivència política. Necessita un pressupost per arribar, per acabar, empentes i rodolons, al seu mandat. És la constatació palmària de la seva debilitat política. Se han presentado 75 alegaciones, 60 de estas presentadas por el Grupo Popular. Ni una solo han sido aceptadas. I la realitat és que vostès sortien amb una decisió presa en aquest procés pressupostari, que era aprovar-lo per qüestió de confiança. Sí, per una filigrana jurídica, legal, però desconnectada de la lògica democràtica. Un acord amb Unitat per Barcelona ha permès al govern municipal sumar suports en el pressupost. Jordi Portabella s'hi ha referit apel·lant a la responsabilitat. Fem un acord amb el govern, però el veritable acord que fa Unitat per Barcelona és amb la ciutadania i amb la ciutat. Perquè què els hem de dir als ciutadans i ciutadanes de Barcelona si no traiem endavant un pressupost que té un increment entre el 8 i el 11% en el seu conjunt? Més enllà del tema pressupostari, el ple també ha donat llum verda a l'ordenança per regular la col·locació d'antenes de telefonia mòbil i a la modificació del Pla General Metropolità per la muntanya de Montjuïc per garantir que seguirà sent el pulmó verd de la ciutat.